I així és com l'artista Iago Hortal ha interpretat els títols operístics de la nova temporada del Liceu, com Il Trovatore, Macbeth o Alexina B. Inspirant-se en les partitures, Hortal ha traduït cada òpera en pinzellades. És la publicació que impulsa l'associació Amics del Liceu, que cada any encarrega el programa Temporada d'Òpera a un artista català. Els originals es poden veure a la galeria Lab 36 de Barcelona.